Família, muy buenas. Avui vos anem a ensenyar a preparar el Rocafull, una beguda molt arrelà al nostre poble, al Xemesí. Per a qui us pregunteu que què faig jo en una coctelera en la mà, vos tinc que dir que esta ha sigut la meva vida durant 5 anys. Vos deixo per ací unes imatges que ho demostren. El Rocafull és una recepta que se compon de 4 elements: sucre, cafè, clara d'ou i brandy. El que passa que, com bé sabeu, nosaltres ho fem tot versió mecedora, així que en volta de brandy li anem a ficar cremaet d'or. Li afegim el sucre, després el cafè gelat, perquè després va estar en contacte amb el gel, i si el fiquem calent el que ens va donar és un aport extra d'aigua que aiguaria la beguda, i després una clara d'un ou. I ja per a rematar, en el toc màgic del Rocafull, versió mecedora, un bon toc de cremaet. I ja en això que ho tenim així preparat, ho fiquem dins el gel. Ara, si ho hem fet bé, el gel se mos haurà quedat en trossets i la clara d'ou ens haurà portat una crema que junt amb el sucre li aportarà una textura brutal. Així teniu el Rocafull, una beguda que ens ha costat res de preparar i, a més, una beguda que té un muntó d'història a la nostra província, ja que avui en dia la continuem prenent molt al Xemesí, quan són festes en setembre, però és una beguda que va néixer a un cafè a València en el segle passat. Una beguda que parla de la nostra història. Que la disfruteu!